L'assemblea que avui celebrem és una assemblea de la secció de jubilats del Col·legi de Metges, en el qual doncs, hi ha en primer lloc una citació als metges que fan 100 anys, que malauradament aquest any no n'hi ha cap que hagin fet 100 anys, i després hi ha també l'entrada en la secció de jubilats de tots els metges que ara han fet 70 anys. A més d'això, hi haurà una assemblea per parlar de totes les qüestions que s'han fet aquest any, les activitats, les gestions i el futur de la nostra secció. I deixeu-me que en primer lloc digui que teniu un gran president i una gran junta. És de les seccions més estimulants que venen més al despatx del president del Col·legi de Metges, i per tant són persones que s'hi dediquen moltíssim. Sent vicepresident vaig creure que el programa de protecció social era per mi el més important i per això l'hem dut a terme. És el que vull desplegar més. I aquí hem d'estar units. I això és important. Parlo amb vostès perquè tinc confiança, perquè sé que estan molt a prop meu, per edat, i per tant estem molt junts. Però vostès són portadors d'uns valors que els han de transmetre a la gent jove, que tenim més difícil arrastrar-los a cap aquí, perquè quan un és molt jove, el de protecció social ho veu molt llunyà, veu el problema del dia a dia,